Aquest és un espai produït a partir del material audiovisual de l'Arxiu de Canal Reus. Les eleccions municipals del 24 de maig de 2015 i l'ombra incòmoda d'Innova. El 24 de maig de 2015, en uns comicis marcats pel cas Innova i l'ombra de la corrupció, Carles Pellicer, que pocs mesos abans havia trencat el pacte de govern amb el Partit Popular, arran de la consulta sobiranista de novembre de 2014, va afrontar la seva primera reelecció al capdavant de l'alcaldia. Unes setmanes abans de les eleccions, el jutge del cas Innova va ordenar una àmplia operació policial per les presumptes irregularitats a Sagesa. Enmig d'un gran desplegament mediàtic, molt criticat per haver vulnerat la intimitat i la presumpció d'innocència de les persones detingudes, un centenar d'agents de la Guàrdia Civil van escorcollar diverses dependències municipals, com ara l'Hospital de Sant Joan i l'Ajuntament, empreses proveïdores i domicilis particulars. També hi va haver escorcolls a l'Hospital d'Amposta, gestionat per Sagesa, a l'Ajuntament de Cambrils i a l'Institut Pere Mata. L'operació policial es va saldar amb la detenció de 9 persones, entre elles Teresa Gomis, la primera tinent d'alcalde i la representant del govern de la ciutat en el Consell d'Administració de Sagesa. Al cap d'uns anys, Gomis fou exculpada de tots els càrrecs. Sens dubte, la imatge de la jornada fou la munió d'agents de la Guàrdia Civil i també de periodistes a les portes de l'Ajuntament de Reus. L'espectacularitat de l'operació, que va generar força alarma social, va catapultar el cas Innova a la primera plana de l'actualitat política i judicial de Catalunya i de l'Estat. Així, d'una manera inesperada, Reus es va convertir en un dels focus mediàtics de la corrupció al país. En aquest context, tan convuls i mogut, a les eleccions municipals d'aquell any hi van concórrer 11 candidatures. Ara Reus, la candidatura d'Unitat Popular, Ciudadanos, Convergència i Unió, la plataforma de Nou Reus, Llista Unitària, Movem Reus Assemblea Oberta, el Partit Popular, el Partit dels Socialistes de Catalunya, la xenòfoba Plataforma per Catalunya i Reus Esquerra Nacional. Com era d'esperar, durant la campanya electoral, els temes estrella foren l'afer Innova, la lluita contra la corrupció i les crides ambigües a regenerar la política municipal. Els resultats de les eleccions van representar un petit terratrèmol per la política reusenca. En un dels ajuntaments més fragmentats de la història de la ciutat, Convergència i Unió va obtenir 8.306 vots i 7 regidors. La CUP, que va capitalitzar el malestar social contra la corrupció i la crisi, va fer un gran salt endavant amb 6.884 vots i 6 regidors. Ciudadanos, que va aglutinar el vot més espanyolista i catalanòfob davant el creixement del sobiranisme, 5.573 vots i 4 regidors. El PSC, el principal damnificat per l'escàndol Innova, només 5.334 vots i 4 regidors. La coalició liderada per Esquerra Republicana de Catalunya, 3.367 vots i 2 regidors. El Partit Popular, 3.126 vots i 2 regidors. I Ara Reus, 2.435 vots i 2 regidors. La participació fou del 55,33% del cens. També hi van haver 607 vots blancs i 407 nuls. Una part important de l'electorat, doncs, va optar per fer un vot de càstig a la vella política, personificada en Convergència i Unió, el Partit dels Socialistes i el Partit Popular. Així, la CUP, amb David Vidal al capdavant, va encarnar la voluntat de canvi i l'enuig de molts reusencs, amoïnats pels presumptes casos de corrupció i castigats pels efectes de la crisi econòmica d'aquells anys. Tanmateix, arran la incapacitat de la CUP, el PSC i Reus, Esquerra Nacional, de consensuar i pactar una alternativa, l'antagonisme ideològic, sobretot per la qüestió nacional, fou insalvable, el 13 de juny, Carles Pellicer fou reelegit alcalde únicament amb els vots del seu partit. Al cap d'un temps, però, es va establir un pacte de govern entre CiU, Esquerra Republicana i ara Reus, una fórmula tripartita vigent fins a l'any 2023.